boniques estem amb Isa, directora del Teixereta i mestra de música dels molts de nosaltres. Hola Isa, com estàs? Hola José, hola chicos, m'alegre moltíssim de poder estar amb vosaltres, tot i que siga així a la distància. Hola Isa, soc Álvaro. De quina cosa és la que te recordes més del nostre curs? Hola Álvaro, pues mireu, de la cosa que més me'n recorde del vostre curs, evidentment serà de les circumstàncies que us han envoltat o que ens han envoltat, perquè per a mi passareu com el curs del qual no m'ha acomiadat com m'haguera agradat. I bueno, el que vos promet és que el dia que tot això passe i que puguem, em compromet a anar a l'institut a acomiadar-me de vosaltres com toca, sense mascaretes i podent abraçar-nos. Hola Isa, sóc Anna. Què és més difícil, ser professora de música o ser directora? Hola Anna, què és més difícil? Pues mireu, crec que el més difícil és ser mestra, perquè ser mestra és un treball superdifícil, molt complex, que si vols fer-ho bé necessita moltíssima dedicació, que ser mestra no és passar pàgines d'un llibre i posar deures, ser mestra implica molt més i per a mi és molt més difícil. El que passa és que també és el que més m'agrada. Aleshores, baix el meu punt de vista o segons la meva experiència, ser mestra és la meva passió. Aleshores, no em costa. Ser directora? Doncs bueno, em resulta gratificant perquè tinc l'oportunitat de poder fer moltes coses per la nostra escola, però si només fora directora, ja vos dic que dimitiria i me quedaria només en ser mestra. Hola Isa, la meva pregunta és, en què ha canviat el teu treball des que està el Covid? Hombre, Xavi, saps que tinc un mogolló de ganes d'escoltar-te tocar la trompeta, eh? Jo vaig a continuar insistint-te. En què ha canviat el treball? Pues, a veure, jo abans sabeu que a mi m'agrada molt cantar, evidentment tocar amb la flauta. Jo també sabeu que els que heu sigut alumnes i alumnes, xiquets i xiquetes meues, sabeu que a mi m'agrada molt tindre molt material manipulatiu, pues que fèiem activitats en les pissarres blanques, aquestes que tenim en classe en els pentagrames, que tinc jocs de cartes, fem jocs de dominó, molt material d'aquest tipus de compartir que ara no es pot. Aleshores ara he tingut que reinventar tota la meva faena i tot es basa en una pantalla. Jo planifico ara totes les sessions en aules i quan entre a una aula, com he de mantindre a distància de seguretat, en els xiquets i xiquetes, pues, projecte i anem seguint els vídeos, bàsicament, que vaig posant. De tant en tant hi ha alguna fitxeta, però sabeu que jo tampoc és que siga molt de fitxes. I en això bàsicament és el que ha canviat, que ara la programació té que ser molt més... Tens que tindre molt més clar què és el que vas a fer per a poder penjar-lo i també si donarà el cas que algun xiquet s'ha de quedar en casa confinat, pues, que pugui accedir per a continuar en les seues classes de música. Hola Isa, soy Bruno. ¿Per qué vas decidir a ser mestra de música? Bruno, el meu científic, que sé que t'encanta anar als museus i no sé si ho sabeu, però l'any passat li van regalar un e-book perquè crec que no donava abast a guardar llibres en la seva habitació. Bueno, mireu, jo crec que des de xicoteta sabia que a mi m'agradava molt la música i en 6 anys el Pare Noel em va portar el meu primer teclat i vaig començar a fer música, a tocar i a inventar-me cançons i jo tenia un mini piano que era un aparato que segur que Manolo i els que són de la meva edat, els vostres pares coneixen, que era un pianet xicotet que les tecles tenien numerets, doncs les partitures eren en numerets i jo sabia tocar en els numerets. I després, quan ja tenia 8 anys, vaig parlar amb ma mare i li vaig dir que jo volia anar a música i volia ensenyar-me música.
Aleshores, des dels 8 anys, vaig començar a estudiar música, després vaig començar en el violí, i jo sabia que volia ser mestra de música, perquè m'agradava molt. Bueno, mestra de música no, sabia que volia dedicar-me a la música, algo que tinguera a veure en la música. Lo de ser mestra va ser circumstancial. Jo, quan vaig acabar COU, el que ara seria el segon de batxiller, el que realment volia fer era ciències de la música, història i ciències de la música, que era una carrera que s'estudia en Salamanca, en Granada, en Huesca i no sé si en algun lloc més, molt pocs llocs. Aleshores, jo en un principi el que volia fer era haver fet història de l'art, que era fer el primer cicle d'eixa llicenciatura, i després fer el segon cicle de Ciències de la Música, perquè Ciències de la Música només existeix tercer i quart, no n'hi ha un primer i segon, no pots accedir directament. Aleshores, quan vaig estar fent COU, vaig anar a la universitat, en la visita que fèiem l'institut a la Universitat d'Alacant, i vaig anar a preguntar informació a l'alumnat què havia de fer per a fer Ciències de la Música. I la xica que estava allí em va dir que en comptes de fer història de l'art o un primer mòdul d'història, un primer cicle d'història, perquè no feia magisteri, que era un any més, i així tindria aquesta oportunitat també laboral. I em vaig decantar per aquesta opció, per fer magisteri. La sorpresa era que quan vaig fer les pràctiques m'ho vaig passar superbé. Jo donava classe de violí a xiquets per les vesprades, per treure'm dinerets, alguna vegada vaig donar alguna classe de repasso, però no era el que m'agradava. Jo donar música sí, i donar les classes de violins també. La qüestió és que circumstancialment ja vos dic que vaig acabar magisteri i me'n vaig anar a fer un examen per accedir a Ciències de la Música en Salamanca. Em van suspendre i quan vaig tornar a Alacant, un amic meu em va convèncer per a fer les oposicions. I jo no pensava aprovar. El que va passar és que sí que vaig aprovar i vaig treure la plaça. Així que en 22 anys vaig acabar en el Teixereta i fins ara. Hola Isa, soy Bélgica. Una pregunta. ¿Qué sents quan un alumne deixa el col·legi per anar a l'institut? Hola Bèlgica, la meva artista. A veure, quan se n'aneu a l'institut és un corazón partido, perquè d'un costat m'alegre molt perquè això vol dir que vos feu majors, que comenceu una nova etapa. A mi l'institut em va encantar, jo m'ho vaig passar pipa en l'institut, més enllà dels estudis, dels exàmens. Crec que és una edat preciosa, l'edat que esteu vivint ara, que és quan comenceu a definir el tipus de persones que voleu ser, i és una època que jo vaig gaudir moltíssim. Aleshores, per un costat, tinc aquesta sensació de que guai que vos feu majors i molt d'orgull de les persones en les que vos convertireu i haver format part de la vostra educació i de tot el que envolta. Un poc de vosaltres sou com sou i un poc d'això tenim que veure els mestres de l'escola. Aleshores, d'un costat és orgull i per altre costat molta pena de que jo vos deixe criaets i els que vos gaudixen ara són uns altres. I per això més encara crec que em va fer pena l'acte de graduació vostre i el vostre acomiadament de l'escola, perquè era més pena encara. Sempre plore, sempre plore en els concerts de graduacions i tot això, sempre plore. Però com en el vostre feia molt de temps que no plorava. Hola Isa, soc Marta. Com et veus d'ací 10 anys? Hola Marta. Jo crec que d'ací 10 anys estaré igual. Continuaré donant classe de música. No crec que continuï sent directora. No, jo crec que he començat un camí que tindrà una meta i tindrà un final, i quan arribi a aquest final pillarà un altre. I jo tornaré a la meva classe a ser feliç donant classe de música i fent el que m'agrada. Què et pareix que la classe de música es dona en anglès?
Hola, Dayana, que m'han dit per ahí que estàs tocant el baix, eh? Mireu, que la classe de música es dona en anglès també va ser algo circumstancial. En l'escola n'hi ha una llei que ens obligava a triar una àrea no lingüística en anglès. I la dificultat que teníem era que si hagués sigut una altra, doncs no teníem mestres per donar-ho. Aleshores, jo vaig decidir posar-me les piles. A mi l'anglès m'agrada. Reconec que les llengües m'agraden i l'anglès no se me donava mal en l'institut. Tampoc no dava anglès des que estava en l'institut. Però bueno, la qüestió és que vaig decidir que bueno, jo em formaria, me traria la titulació que feia falta per a donar les classes d'anglès i al final era el millor per a l'escola, el que jo pensava que era el millor per al col·le. Jo donava classe a tots, aleshores era l'oportunitat de que totes les classes, tots els cursos tingueren aquesta sessió d'anglès que necessitaven en una àrea no lingüística. I ara què em sembla? Pues que gràcies a que es dona l'anglès, o sigui, la música en anglès, crec que parle menys i fem més. Jo abans feia fitxes on posava unes explicacions molt llargues de què és el que n'hi havia que fer o deixava que vosaltres escriguéreu més. Ara no. Ara les fitxes escrivim menys. Al final la música dona igual l'anglès, el castellà o el valencià o l'alemany. Les notes són les notes, el ritme és el ritme i les cançons són les cançons i la música és la música. Aleshores crec que ha influït bàsicament en que parle menys, veiem més vídeos, fem més material manipulatiu, jo xerre menys i crec que vosaltres apreneu més. Per què vas triar el violí? Quin altre instrument t'agradaria saber tocar? Hombre, Benjamín, m'encanta escoltar-te per ací. El violí el vaig triar perquè jo quan vaig començar música en el conservatori, bueno, vos ha dit que el primer instrument que jo vaig tocar era un teclat, que em va regalar el Pare Noel en 6 anys. El violí va ser perquè vaig començar, abans es feia primer solfeig, es feia un curs de solfeig en el conservatori, només llenguatge musical, saber-se les notes, la teoria, les figures, i a l'any següent triaves l'instrument. El que va passar és que la meua profe de solfeo era la mestra de violí i va parlar en mi, no, va parlar en ma mare, jo tenia 9 anys. Va parlar en ma mare i li va dir que jo tenia oïdo, que per a tocar el violí és necessari tenir bon oïdo, discriminar bé les notes per a saber si estàs afinat, perquè penseu que el violí no és com la guitarra, que té trastes per saber en quina nota estàs posant el dit, en el violí no. El violí va tot de memòria digital, diu el meu mestre. El dit té que ha de saber on va. Aleshores va ser la meva mestra la que va decidir que tocar el violí. Jo vaig provar, tenia 9 anys, jo crec que no tenia criteri. A mi el que m'agradava realment era l'acordeó. Jo li dia a ma mare que el que volia tocar era l'acordeó. El que passa és que en Sant Vicent no n'hi havia profe d'acordeó i no podia. Aleshores Susi, és dir, la meva mestra del conservatori, va ser la que va triar el violí per mi. Jo ho vaig provar, me va agradar i bueno, pues en els anys anant amant-lo, perquè conèixer una cosa és voler-la i bueno, pues no sóc bona tocant el violí, no sóc una gran violinista, però sí que he passat molts bons moments. També he de dir-vos que no he tocat molt en orquestres, no he tocat molta música clàssica, jo tocava més swing quan vaig acabar, quan estava en la universitat, tenia uns amics que tocaven swing, que és un estil de jazz, i tocaven ells. També vaig estar en un grup de pop, altre tipus de música. I sí, m'ho ha passat molt bé tocant el violí. Però el que m'haguera agradat era l'acordeó. I crec que no ho descarte, que en un futur no aprenga. Ara mateix, que és el que m'agradaria saber tocar bé? La guitarra, per poder acompanyar els xiquets. Sí que em defenc un poquet en el piano, però tocar la guitarra crec que dona la proximitat eixa a poder acompanyar-vos en les cançons, a estar proper de vosaltres. Sí que m'agradaria. Hola Isa, soc Miosoti. Si no hagueres sigut mestra de música, què hagueres sigut? Hola Miosoti, un plaer sentir-te. Pues a veure, el que vos ha dit, jo me veia treballant en una editorial especialitzada de música, fent llibres de música
i analitzant obres clàssiques, perquè no és que m'agrada especialment la música clàssica, però sí que m'apassionava moltíssim analitzar les partitures. Això, veure la forma musical, l'harmonia, això m'apassionava. Quan estudiava això m'encantava. Aleshores jo em veia pues, treballant per a una editorial o fent investigació al voltant de la música. No me veia com a mestra de música quan tenia 18, 18 anys. Volia haver fet investigació en música. Hola Isa, soc Javier. Quin és el teu estil de música preferit? Javier, un bes molt gran. El meu estil preferit, vos dic que la música clàssica no és el rock. Jo m'agrada molt el rock clàssic. Grups, Bryan Adams m'agrada molt. Més que grups, cançons. Crec que cançons de rock clàssic m'agraden molt. Però solc escoltar tot tipus de música. Per exemple, què no m'agrada? Crec que acabo abans de dir-vos que no m'agrada el flamenco. Alguna cançó, pues pot agradar-me, però crec que la música folclòrica típica espanyola, jotas, pasodobles, no m'agrada. Lo de més, sí que sóc curiosa. Què sents quan suspens algú? Hola, Marcel. Mireu, quan suspenc algun xiquet, el que sent és frustració com a mestra. Crec que he fallat. Perquè pense que el meu paper com a mestra és ensenyar-vos. I aquesta és la meva funció. A mi em paguen per a ensenyar-vos. I quan no aconsegueixes que un xiquet aprenga, és que he fallat. He fallat. Crec que algo no he fet bé. O no he fet tot el que estava en la meva mà per a que aquest xiquet o aquesta xiqueta aprenguera. Així que no em sent gens bé quan un xiquet suspèn. Hola Isa, soc Paula. És difícil treballar amb els xiquets més menuts? Hola Paula, futura mestra, futura mestra de música esta xica. Els xiquets més menuts són més difícils és més difícil treballar en xiquets menuts que en xiquets majors. No sé si és perquè quan jo vos agafen l'escola, vos agafen normalment en primer, alguns en 5 anys, altres en 3 anyets, i clar, quan arribeu a 5è i 6è, jo ja vos conec. És que recordo un any, n'hi havia un xiquet fa molts anys, no el coneixeu, que es portava molt mal en classe. Y en mi es portaba bé. Y em dia, clar, Isa, es que tú me limpiabas los mocos cuando yo era pequeño. I és que, clar, jo no sé si ja quan arribeu a 5è i 6è resulta tan fàcil treballar amb vosaltres perquè ja mos coneixem i tenim aquesta complicitat feta, o perquè realment és més fàcil treballar amb vosaltres perquè sou més majors i més madurs. En els xicotets te tens que treballar moltíssim les activitats. Han de ser activitats molt dinàmiques, la capacitat d'atenció que tenen els xiquets xicotets és molt curteta. Aleshores han de ser activitats molt dinàmiques, molt canviants, en seguida tens que passar una activitat a una altra, el grau de motivació ha de ser constant. També, evidentment, no són xiques que sàpien llegir i escriure i no anem a música a llegir i a escriure. Aleshores, jo crec que infantil, sobretot primer, segon, és el més difícil. Per això jo us posaria un monument a totes les mestres d'infantil. Hola Isa, soc José Martínez i volia preguntar-te que tu què sents quan et trobes algú de nosaltres pel carrer? Hola José, quan vos trobe pel carrer em dóna molta alegria, sobretot si fa temps que no vos veig. Jo recorde, fa ja també molts anys, un dia que anava passejant per ací per Ibi i me pita un cotxe en un xic guapíssim, en un cotxe moníssim. Ostres, havia sigut un alumne meu. Em dóna mogolló d'alegria veure-vos, saber de vosaltres, que vos feu majors. Ara mateix tenim en el col·le, tinc fills d'antigues alumnes. Això és un orgull. I que encara tingueu ganes de parar-vos i de contar-me com esteu, que se'n recordeu de mi, és un orgull molt gran. Hola Isa, soy Desiree. Te voy a hacer la pregunta, ¿qué es para tú la música? Un beso. Hola Desiree. Per a mi la música és una part fonamental de la meva vida.
no concebisc la meva vida sense música, sense escoltar música, sense fer música i ara mateix sense ensenyar música. Vos puc contar una anècdota i és que quan jo era xicoteta bebè, ma mare diu que jo plorava moltíssim, que no n'hi havia manera que me dormiera. Aleshores, la única manera de dormir-me era ficar-me en el cotxe i pegar-me una volteta. Fins que van descobrir, era parar el cotxe i me despertava. I me posava a plorar. Van descobrir que no era el cotxe el que me dormia era que quan me ficaven en el cotxe s'encenia la ràdio. Aleshores, ma mare va comprar un transistor, una ràdio xicoteta, de color taronja, Sanyo, i la tenia penjada en la cuna. Aleshores, si volien que m'adorguera, posaven la ràdio, me posaven música i m'adormia. Fixeu-vos fins a quin punt. Crec que estava predestinada a que la meva vida tinguera a veure en la música. Hola, sóc Denisa. Què vols transmetre als teus alumnes amb la música? Hola, Denisa. El que jo vull transmetre és la meva passió. Que vos agrade la música, que vos acompanye, que siga una via d'escape, que gaudiu en la música, que gaudiu fent música, perquè si ja escoltar música és gratificant, jo no conec a ningú que diga a mi és que no me gusta la música, no conec a ningú. Quan tu fas música és encara més preciós. Mireu, una de les experiències més boniques que guarde de quan jo he tocat va ser justet l'estiu que vaig deixar el grup de swing del que vos parlava abans, perquè en setembre començava a treballar de mestra, ja havia aprovat les oposicions. Era un 4 d'agost i tocàvem en un local que n'hi ha, no sé si existís encara, en Benidorm, en el passeig del Benidorm. I jo tocava una obra, era el Minor Swing de Stefan Grappelli i Django Reinhardt, i jo tocava a la part. Stefan Grappelli és un violinista, Django Reinhardt era guitarrista, i jo feia el solo de Stefan Grappelli en eixa obra. I recordo, quan vaig començar a tocar, gent dins del local, n'hi havia poqueta gent, però el local dona el passeig, com vos ha dit, la persiana estava alçada i n'hi havia gent passejant pel passeig de la platja de Benidorm. I jo estava tocant, i esto que estàs concentrat en el que estàs tocant, a més una obra molt moguda, que requereix molta atenció, estar molt concentrat, i en una d'eixes alce el cap i n'hi havia mogolló de gent mirant-me, com tocava, que estava fent en els peus, seguint la pulsació de la música que jo estava tocant. Va acabar, la gent va començar a aplaudir i crec que és un dels moments més gratificants que jo he viscut com a músic. Seguit això, cada concert que faig amb vosaltres. Cada concert. Quan estic amb vosaltres, quan mos creuem les mirades, i no fa falta que vos digueu res i vosaltres sabeu i manteneu i jo vos entenc a vosaltres mirant-vos als ulls i es produeix una connexió preciosa que crec que només la música és capaç d'aconseguir alguna cosa així, i jo em sent afortunada per viure aquests moments amb vosaltres, que dubte moltíssim que un mestre que ensenya matemàtiques o llengua o ciències puga tindre en qualsevol xiquet o xiqueta. Així que sóc afortunada. Hola Isa, sóc Carmen. Digues un llibre per a llegir, una cançó per a escoltar i un joc per a viatjar. Hola Carmen, ja m'han dit que tu també estàs anant a tocar la guitarra. Estic molt orgullosa de vosaltres perquè esteu fent música i això per a mi és un orgull molt gran. Un llibre per a llegir. Segur que esteu pensant que vaig a dir alguna de Harry Potter i podria dir-lo, perquè crec que són els llibres que... no és el llibre que més m'ha llegit. El llibre que més m'ha llegit i que va marcar molt el meu pensament, el plantejar-te coses de major, va ser La casa de los espíritus d'Isabel Allende. El vaig llegir, crec que tenia 15 anys, 14-15 anys devia de tindre, no devia ser molt més major. El vaig rellegir en 17, recorde perquè en 17 anys me'n vaig anar a Londres en una beca i va ser el llibre que em vaig portar per a llegir allí. I després l'ha tornat a llegir un parell de vegades més.
crec. I bueno, és un llibre que me va fer molt pensar, em va aterrar en la realitat del món en el que vivim, en la crueltat i les coses que n'hi ha que ens envolten. I sí, a banda, és una autora que m'agrada molt, que té un estil que és fàcil de llegir. Encara continuo llegint-la. Ja no m'agrada tant com quan tenia aquestes edats, però encara me continua agradant. Una cançó per escoltar? La meva favorita és Summer of '69 de Bryan Adams. Jo recomano que l'escolteu. I un lloc per a viatjar, Londres, sense dubte. Per a viatjar vaig estar en 17 anys vivint allà un mes. He tornat recentment fa 3 estius. Vaig estar en Londres, altra vegada amb la meva família, i tornaria moltíssimes vegades perquè crec que és una ciutat on hi ha moltíssima cultura. De les coses que més em van impactar eren els músics que n'hi havia al carrer, la gent que n'hi havia al carrer fent música de qualitat. I després els museus m'encanten, l'arquitectura. És molt gris, pot ser que les vegades que ha sigut en estiu i per això m'agrada tant. Però crec que és una ciutat que no me cansaria de visitar. Hola Isa, sóc Aitana i et deixem amb la teua cançó. Moltes gràcies per tot. Moltíssimes gràcies per tot, Aitana. Moltíssimes gràcies a vosaltres, xicos. Us desitge el millor, que gaudiu molt, que s'ho passeu molt bé i que cada coseta de les que vos passen, visqueu-le com una oportunitat. Una oportunitat de ser millor i sempre mireu les coses des d'una perspectiva positiva. Que costa el mateix, veure les coses, el got mig buit que mig ple. Una beseta molt forta. Vos vull molt.